La Torre del Visco ha obert les portes per acollir un nou Confitando Territorio. En petit comitè se van escoltar els relats de pastors, transhumants, productors i restauradors al voltant del seu treball i dels beneficis que aporten a la societat, també dels problemes que es troben en el seu dia a dia. La ganaderia ha influït a molts sectors, des de la cultura, l'arquitectura en pedra en sec, com molt bon dir la gastronomia, i inclús en el paisatge i la biodiversitat. Per nosaltres era molt important donar veu a aquestes diferents mirades, sempre tenint el pastoreo com a centre. Durant la jornada es van donar a conèixer projectes innovadors com el de Ramats de Foc, on un centenar de ramaders ajuden als bombers de Catalunya en la gestió forestal per evitar incendis. A través d'un pasturatge controlat, els animals mantenen en bones condicions els boscos. Que el que vol fer és visualitzar, mitjançant un segell, mitjançant una marca, la feina de pastors, pastores, ramaders, ramaderes que concretament pasturen unes àrees estratègiques definides per bombers, que aquestes àrees estratègiques, ja que no podem gestionar tot el territori, en una ramaderia que actualment estem en perill d'extinció, és a dir, un 10% dels ramats estan plegant a Catalunya cada any, la mitjana d'edat dels ramaders són 67 anys, per tant tenim un problema de relleu generacional. Doncs bé, mitjançant el segell el que intentem és valoritzar aquest producte, aquesta carn, aquests derivats làctics, aquests serveis ecosistèmics que estan fent, visualitzar-los perquè el consumidor, amb el seu acte de comprar, pugui ajudar i col·laborar en aquesta tasca. La gastronomia i la restauració també hi van ser presents. Sofia Sanz, metre del restaurant en estrella Michelin Gente Rara, va explicar la importància de treballar en el producte del territori. Nosotros en el restaurante lo que queremos es que se conozca el producto, con lo cual se hacen las tablas enfocando la historia de cada queso, cada familia que está detrás de ese queso y luego todos los matices organolépticos y de sabores que tiene el queso. Y que además que estás manteniendo el campo, estás manteniendo el monte con todo lo que conlleva. Durant les taules redones també es va analitzar les problemàtiques del sector, com la desvinculació de les administracions en el territori o la falta de relleu generacional. De Confitando Territorio en destaca la seva filosofia pausada i de punt de trobada.